Fa uns mesos, la Generalitat de Catalunya, les diputacions i el món local, representat per l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya, van signar el Pacte Nacional per a una Societat Digital amb l'objectiu de donar resposta als reptes que planteja la revolució digital. La jornada de portes obertes al Col·legi d'Enginyers Tècnics i Industrials va servir per presentar les principals conclusions dels grups de treball creats per desplegar l'estratègia en 5 eixos principals: l'impuls d'una nova administració digital, el desenvolupament de la indústria 4.0, els àmbits de la ciberseguretat i les infraestructures tecnològiques i, finalment, el territori intel·ligent. Aquest últim coordinat precisament per la Diputació de Barcelona. Si cadascú va pel seu compte i, per tant, doncs, cadascú fa la guerra, diguéssim, pel seu compte, és a cada una de les administracions, deixarem d'aprofitar doncs, oportunitats i, per tant, un dels principals objectius que té el pacte precisament és coordinar actuacions entre tots, perquè tots estem fent coses en aquest àmbit, i treure'n el màxim profit. En definitiva, el pacte intenta ser un pacte d'estat en l'àmbit de la societat digital perquè tothom hi guanyi. De fet, Catalunya és un referent internacional en aquest camp. Hi ha ciutats que porten molts anys treballant, Barcelona, evidentment, al seu capdavant. Podem dir que hi ha una cinquantena de líders, no?, amb els que ja s'estan desenvolupant molts i molts projectes. Ara el pas és estendre, no?, arribar al conjunt dels municipis. Hem d'anar fase a fase i anar incorporant cada vegada ciutats a una menor dimensió. La Generalitat té potser una visió més estratègica. Nosaltres des de la Diputació també tenim visió estratègica, però també alhora molt pràctica, perquè donem recursos als municipis, tant tecnològics, tècnics com econòmics, i tenim aquesta visió general del que estan fent cada municipi. En les properes setmanes, jornades com aquestes, obertes a la ciutadania i altres agents de la societat civil, tindran lloc a diversos punts del territori per incorporar aportacions al full de ruta. En les properes setmanes, jornades com aquestes, obertes a la ciutadania i altres agents de la societat civil, tindran lloc a diversos punts del territori per incorporar aportacions al full de ruta.